La investigació és arriscada, és una aposta, no té garanties. Nuestra principal labor es formar gente, estar en la frontera del conocimiento y avanzarla. És un repte molt, molt complicat. Donar un transport públic a les zones que per baixa demanda no el podrien tenir. Si fem això al Pirineu és justament perquè volem exposar aquell vehicle en unes condicions adverses, en unes condicions diferents. És una carretera en els Pirineus que és molt estreta, que les condicions meteorològiques poden ser molt contràries. El reto és, ¿podemos hacer esto solo con visión por computador? Sí o no? Tenir un any o poc més d'un any fa que sigui tot a contrarreloj i que haguem de fer una feina pues, important ara. The process just make me feel excited to explore more stuff related to the artificial intelligence. No és només identificar la carretera, sinó com interactuar amb la carretera i amb els agents que puguin sortir. Nosaltres convertim el coneixement en valor i aquest valor en benestar. We know all the things which can happen. I'm confident, yeah. La nostra missió com a centre públic de recerca que som és fer una recerca no condicionada per uns objectius empresarials, diguem-ne, però evidentment que es retorni a qui en certa manera ens està pagant, que som tota la ciutadania. Siempre hay un riesgo, puede que llegues o puede que no.